Amb l'objectiu d'identificar oportunitats de cooperació amb el Hub de la Bioeconomia de Catalunya, la primera visita a Europa de la xarxa llatinoamericana de bioeconomia ha estat intensa en una setmana de jornades de treball, intercanvi d'experiències innovadores i activitats. La delegació d'aquesta xarxa ha estat formada per autoritats governamentals, universitats i especialistes d'entitats públiques i privades de Colòmbia, Costa Rica, Mèxic, Perú i Uruguai. L'actual secretari executiu de la xarxa i gerent del programa hemisfèric d'innovació i bioeconomia de l'Instituto Interamericano de Cooperación para la Agricultura, Hugo Chavarría, ha destacat la importància d'establir aquestes aliances i intercanvis. Estamos identificando buenas prácticas, lecciones aprendidas, cosas que han funcionado, grandes socios y aliados a nivel mundial para trabajar juntos. Bueno, y así es como nace la misión al Hub de Bioeconomía. Les reunions de la missió han estat moltes durant la visita, des dels departaments d'Economia i d'Agricultura de la Generalitat, la Diputació de Lleida i la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, passant per trobades amb els responsables d'universitats i centres tecnològics com Eurecat, l'IETAT, l'IRTA, BETA o el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya, i també visites de camp a diversos projectes arreu del territori, o la participació al tercer Congrés de Bioeconomia, Innovació i Tecnologia fins a les sessions de treball amb el propi BioHubCat i el seu coordinador general, Víctor Falguera. Falguera explica així el sentit de la missió. Aprenem coses que fan als altres llocs, experimentem a Catalunya sobre com les podem aplicar, com les podem adaptar per donar suport al desenvolupament a la bioeconomia i per donar suport a les nostres empreses, i després, posteriorment, el que fem és intentar transmetre aquest coneixement. Els contactes que ha facilitat la missió llatinoamericana són un punt de partida per les possibilitats de millora i creixement que el BioHubCat vol compartir i oferir al conjunt del sector de la bioeconomia a Catalunya.